Molt bon dia. Continua la recerca del nen de 8 anys que es va perdre ahir a la tarda al bosc a Torà, entre la Segarra i el Solsonès. El nen, que té una discapacitat, estava allotjat en una casa de colònies especialitzada a atendre infants d'aquestes característiques, situada a la zona de Llanena. 13 dotacions dels bombers, 2 helicòpters efectius dels grups de rescat, agents rurals de les ADF i una cinquantena de voluntaris van rastrejar ahir la zona fins que es va fer fosc. Durant la nit han quedat operatius sobre el terreny 10 dotacions de bombers i Mossos que han rastrejat amb càmeres tèrmiques els camins propers a l'indret on s'ha perdut el nen. El grup de voluntaris s'ha afegit aquest matí a l'operatiu de recerca i a les 10 es tornaran a enlairar els mitjans aeris. El pare de la criatura va arribar a la casa quan va saber que el seu fill havia desaparegut. Estaven amb uns altres nens jugant a futbol, si bé ell no estava jugant, però estava en aquell lloc, i s'ha escapat corrents, en principi. Han dit que s'havia escapat corrents i cap al sector d'aquí del bosc i ha desaparegut. Avui